Josep Lluís Trapero era el testimoni més esperat. Ho era perquè el judici als dirigents independentistes s'ha convertit en un judici paral·lel als Mossos d'Esquadra i a la seva suposada inacció en els fets d'octubre del 2017. I Trapero, un comandament a qui mai li han fet pels micròfons i que ha nascut per manar, com relaten els qui el coneixen i l'han vist actuar, no podia quedar-se sense parlar. Tenia ganes de defensar-se i se li ha notat. Fins ara, del trident de les acusacions només ha afrontat el round de box i l'ha resolt amb solvència. El major ha verbalitzat respostes ordenades, estudiades, precises i detallades. Ha explicat que es va implicar personalment en el dispositiu de seguretat del 20 de setembre a la seu d'Economia. Va atendre les trucades del president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, del jutge Ramírez Sunyer i de Jordi Sánchez, i ha assegurat que la fórmula estudiada pels Mossos per permetre la sortida de la comitiva judicial de la Conselleria era segur. De fet, Trapero ha explicitat que va assumir la responsabilitat de facilitar la marxa de la secretària judicial pel mateix terrat d'Economia. Del que hem escoltat de Trapero en podem obtenir dues conclusions. Primera, que el relat pel·liculer de setge i assetjament que va descriure la secretària judicial aquí mateix, al Suprem, curosament alineat amb la Fiscalia, era excessiu. I segona, que la implicació de Trapero per assegurar un correcte funcionament dels Mossos en els fets d'octubre del 2017 difumina la negligència que se li intenta atribuir a la policia catalana. Avui, el Suprem ha aparegut el major. En resum, Trapero, el precís.